Aquesta coral que participarà és la coral dels Tranquils de Reus. Aquesta coral és una de les més veteranes que venen aquí, jo crec, si no vaig errat, que de les 19 vegades que hem celebrat aquest concert, jo crec que no ha faltat cap d'elles. Llavors, també els vinc a felicitar per aquest tema. Colla Musical dels Tranquils de Reus és una agrupació coral integrada actualment per 25 cantaires i que dins del seu repertori tan sols hi troben caravelles. L'agrupació fou fundada l'any 1944 dirigida per Francesc Fuster i des de llavors a dia d'avui han sortit als carrers pel vol de Pasqua a festejar aquesta tradició, exceptuant un parell d'anys a la dècada dels anys 60. Una de les característiques de la colla és que moltes de les caramelles que porta el repertori van ser compostes per il·lustres poetes i músics de la ciutat de Reus. La caramella Nit de Joia és la més preuada pel grup, ja que descriu el tarannà de la colla i li va permetre aconseguir el primer premi del concurs de caramelles de Reus a l'any 1950. La tasca dels Tranquils és participar activament en trobades de les nostres contrades, actuacions el dissabte de Glòria i fent una tasca social apropant les caramelles a residències i centres de dia de l'entorn del Camp de Tarragona. El cor dels Tranquils de Reus, dirigit pel director Carles Mas, actuarà que es cantaran Cantem, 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 de Gregori Martínez, Nit de somni, lletra de Joan Fàbrega i música de Carles Mas, i Amor de la Ineta Rosenca, lletra de Sebastià Oliver i música de Pilar Ferreres. Endavant, la coral dels Quarts Tranquils de Reus.
el consol sempre. Perquè sóc el teu promet. I com si ja que m'estimes, tot demà pensa i palera. És venir a festejar-te en la mossa primavera. I saps si vols regalar-me amb presents d'inestimada. Thank you.